J. Arnaiz patrocina el informativo de Telesafor. Ajudes per a tot l'alumnat de Gandia en l'inici del curs escolar. Tavernes busca el seu Sangonereta. 30 euros per a material escolar per a l'alumnat de Gandia, tant de primària com de secundària. És una ajuda pionera que a partir del 5 de setembre podran sol·licitar totes les famílies amb fills en edat escolar empadronats a Gandia, que acudeixen tant a col·legis públics com a concertats. 9.200 alumnes de la ciutat que es podran beneficiar dels 270.000 euros que ja ha formalitzat l'Ajuntament de Gandia per atendre aquestes compres amb el denominat xec cultural escolar. La vigència d'aquesta iniciativa serà fins al 31 de gener de 2023 i es tracta d'un document que es podrà descarregar a través de la web municipal per a gastar en una única compra en els comerços locals adherits. L'ajuda va dirigida a cada escolar, per la qual cosa cada família tindrà 30 euros per fill i només serà necessari sol·licitar-la perquè l'aportació està garantida, com ha indicat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. La persona acudeix al comerç adherit i paga amb el seu xec. No és un acte de compra, sinó simplement dona el xec que s'ha descarregat i gasta aquest xec en una mateixa compra i en el mateix comerç. Té 30 euros per a poder gastar en el mateix moment i en el mateix comerç, el que facilita i simplifica també les coses als comerços, que són els que després han de justificar a l'Ajuntament aquests pagaments, fins al total dels 270.000 euros que hem previst de crèdit pressupostari. Tant a Gandia com al Grau es reforçarà l'assessorament presencial de manera que qualsevol família tinga les màximes facilitats per a sol·licitar el xec cultural escolar, al mateix temps que els tràmits burocràtics i tot el procés es redueix al mínim, perquè la petició de manera digital també siga molt fàcil. Per cert, l'ajuda és per a l'alumnat, de manera que no suposi un problema l'adjudicació d'aquests diners si els pares o tutors tenen algun deute en l'agència tributària o en l'administració. Per la seva part, el vicealcalde de Gandia, Josep Alandete, assenyala que aquesta iniciativa s'emmarca en una agenda més àmplia de reestructuració de la ciutat i d'ajudes cap a capejar els problemes que està generant l'actual context inflacionista. Per tant, nosaltres estem així, estem fent la faena, perquè allò que diem que Gandia no para, però no ens adonem no dels canvis reals que s'estan fent per construir aquesta ciutat amable a la mesura de les persones. I, per tant, el govern del Serpis està treballant, reaccionant, en el curt termini, però també posant les bases, deixa Gandia millor, deixa Gandia la mesura de les persones en què ningú es quede a res. En un altre ordre de coses, davant la demanda de la Generalitat perquè els ajuntaments siguin austers de cara al Nadal respecte a una reducció del 20% de la il·luminació festiva, l'alcalde Prieto ha assenyalat que s'ajustaran a les demandes que sol·liciten. No obstant això, el socialista creu que és compatible que es realitzi este bonus energètic amb l'alegria que proporciona per a les persones i les compres nadalenques el manteniment d'il·luminació per aquestes dates tan marcades. Vivim un temps difícil i jo crec que això no se pot obviar. Hem d'anar a un criteri d'eficiència energètica segur, perquè de l'eficiència energètica depèn que la nostra economia pugui funcionar i que les nostres famílies puguin salvar els mesos més complicats d'hivern. Però jo crec que això és perfectament compatible amb l'alegria del Nadal i amb l'alegria de les llums de Nadal i amb l'objectiu prioritari de les llums de Nadal, que és traslladar esperit nadalenc a tots els carrers, contribuir al foment del comerç local en les dates de Nadal i donar aquesta activitat econòmica i cívica als barris en Nadal. Outlet de Moda serà la primera oferta de la nova temporada de Fira Mercat Gandia. Dijous dia 8, en la pròxima setmana, tornarà a obrir les seues portes en la plaça Prado i fins a novembre ens oferirà 6 fires de sectors diferents. Moda, activitats extraescolars, reformes, immobiliàries, vi i la cursa de les empreses. Estes són les propostes d'esta tercera edició de 2022 de Fira Mercat Gandia. A més d'estes 6 mostres, hi haurà altres cites afegides, com ara el desfile que oferirà la firma La Cuna Comuniones a motiu del seu 100 aniversari. L'outlet de moda iniciarà la programació dijous dia 8 amb roba, complements i sabates amb descomptes de fins a un 60 i 70%.
Sí, normalment sempre esta tercera edició comença en l'Aule Moda perquè és la millor data per a fer-ho, no? I a més que damunt hi s'estan esperant. En esta tercera edició hi ha 6 fires i totes són fires que ja hem fet. No sempre s'agrada canviar i posar-ne alguna nova, però són 6 que ja hem fet perquè són les 6 que ens havien demanat i que tenien que estar en aquestes dates, no? Excepte la del vi, que ja la pots posar on la poses, però les demés són fires que es va molt bé ara, no? Per el tipus de fira a l'Aule Moda, pues és ara quan toca, no? Per a vendre tot l'estoc i després ja començar la col·lecció nova, no? Seria vostè capaç de menjar-se durant una mitja hora tot el que li posaren sobre la taula? Això és el que haurà de fer la persona que pretenga guanyar el primer concurs Sangonereta organitzat per l'Associació de Venedors del Mercat Municipal de Tavernes de la Valldigna. Un concurs que ha sigut convocat amb l'objectiu de promocionar els negocis del Mercat Municipal de Tavernes i que tindrà lloc el dia 9 de setembre. Les persones interessades a participar en este concurs de la Sangonereta de Tavernes han d'acudir al Mercat Municipal per inscriure's i han d'estar disposats, si volen guanyar el premi, per a menjar-se tot el que li posen sobre la taula. Els venedors aportaran una certa quantitat dels seus productes, així que tot fa pensar que va a ser un menú més que variat. Peix, carn, cervesa, charcuteria, fruits secs, mel, dolços... Una barreja explosiva per a confeccionar un menú atrevit per a este primer concurs, la Sangonereta de Tavernes de la Valldigna. El consistori de Potries continua en la seva aposta per la recuperació del patrimoni cultural, arquitectònic, ambiental i paisatgístic del municipi i per aquest efecte ha demanat a la Generalitat una subvenció per a la recuperació paisatgística del Calvari de l'Ermita de la localitat. L'Ajuntament de Potries ha presentat un projecte pressupostari de poc més de 228.000 euros per a escometre aquesta actuació urgent que permetria consolidar i estabilitzar les estructures que es troben en major risc. L'obra, a més de conservar i restaurar l'estructura, té com a principal objectiu fer més atractiva i accessible la ruta verda del Calvari. Des de l'Ajuntament Casoler posen en relleu que el Calvari representa un dels monuments del catàleg patrimonial de Potries, al mateix temps que és referència del paisatge urbà i natural de la població. El grup municipal de Projecte Oliva ha denunciat el retard en l'obertura de la nova reguarda de la policia local d'Oliva i una explicació sobre la paralització de les obres, segons assegura esta formació política. I és que, segons la formació que lidera Yolanda Pastor, el govern ha incomplert l'anunci d'obertura de la reguarda, prevista per al 15 de juny d'enguany. D'altra banda, Projecte Oliva, després d'una visita a l'immoble, va sol·licitar un informe sobre les humitats que presentava el nou edifici i que avui en dia fins i tot no han rebut. Projecte Oliva critica que en l'actualitat la reguarda no té l'ascensor instal·lat, no s'ha adquirit el mobiliari i l'edifici encara compta, en estos moments, amb llum d'obra. El grup municipal de Projecte Oliva denuncia finalment que l'edifici ha sofert almenys 3 atacs vandàlics en els últims mesos i anuncia que sol·licitaran explicacions a l'alcaldessa d'Oliva. El Primbeni, units pel bàsquet Gandia, podrà per fi debutar en la Lliga Valenciana i utilitzar-la com a pretemporada d'este any 2022-2023. Ja coneix quin és el calendari de partits que li espera en les properes setmanes, tot per a preparar una temporada que, segons el seu director esportiu, Salva Gomar, té com a objectiu, com a mínim, estar a la fase d'ascens i, per què no, intentar somiar en pujar a la Lliga Le Plata. Però per ara, el primer pas és disputar la Lliga Valenciana, que comença este mateix diumenge, dia 4 de setembre, a les 6 de la vesprada, en Novelda, en el partit que enfrontarà al Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia, front al Club Bàsquet Jorge Juan. La segona jornada ja el 10 de setembre, a les 7 i mitja de la vesprada, en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, on es viurà el partit entre l'equip local, l'Units pel Bàsquet, i el Nou Bàsquet Paterna. I ja la tercera de les jornades d'esta Lliga Valenciana serà el desplaçament del Units pel Bàsquet Gandia de Alejandro Mesa per a disputar el partit front al Club Bàsquet Alginet amb el seu equip de Lliga EVA el 17 de setembre a les 19:30 hores. En cas de passar la fase de grups, el 21 de setembre es disputarà la semifinal i ja el dia 25 de setembre serà moment de la gran final d'una Lliga Valenciana que l'Units pel Bàsquet Gandia espera revalidar després de guanyar la temporada passada.
J. Hernáiz ha patrocinado el informativo de Telesafor.